El Centre Ocupacional Cínia fa 25 anys que funciona al barri gòtic, atenent persones amb diversitat funcional. Depèn de la generalitat i treballa principalment a través de disciplines artístiques. Té capacitat per a 45 usuaris i està gestionat per una cooperativa formada per 16 professionals. Després de 25 anys de funcionament, els professionals del centre creuen que estaria bé adaptar-se més a les necessitats actuals de la societat. Penso que si sí, és un moment de canvi, de replantejar quin model de servei ha de tenir la ciutat de Barcelona. Crec que hauríem d'atendir que els serveis fossin més oberts, més flexibles i que realment es dués a terme això que tant es diu que els serveis s'han d'adaptar a les persones i no a l'inrevés. No? L'objectiu del centre CINE és millorar i motivar les capacitats dels usuaris que han de ser majors d'edat i tenir una discapacitat física superior al 65%. La majoria provenen de centres de formació especials o són derivats pels serveis públics.